d'activitats és important fer-la per tothom. O sigui, pels nens petits, perquè els agrada molt, però també els adults. És un moment de plaer. No? És un moment de plaer que si a més és compartit amb família o amb algú de la família que t'hi porta o és a l'escola amb companys i companyes i amb la mestra, adquireix un valor de més, no? Les orelles ben obertes. I aquests ulls tots ben atents. És important per motivar la lectura i per motivar les ganes d'aprendre, llegir i escriure, no? Tu estàs dedicant una estona del teu temps a un nen o una nena que t'està escoltant. El que és més important de tot és que tu dediquis temps i energia a algú altre. Jo soc mestra d'escola, però tinc aquesta feina paral·lela. Faig aquestes sessions de contes per adults, per infants, també amb un grup de narradores de Tarragona que ens diem Entre Tres. El que fem és anar a les cases dels nens i nenes, de les famílies. És una activitat que va adreçada a tots els públics i a tots els formats. Darrere hi ha tota una feinada que jo penso que si t'agrada narrar val la pena, perquè és una activitat molt gratificant. No és fàcil, però és molt gratificant.